Benvinguts al Verihuevo salvatge número 2, Continuem assalvatjant-se. Avui, senyores i senyors, així en la redacció mos hem trobat també esta foto, protesta feminista en el Congreso a favor de l'aborto. Les xiques de Femen ahí en les braços, les mamelles ahí, que dius, que xulo! Això és preciós! A veure, estem pensant la setmana que ve una protesta, Anirem Enric i jo, ensenyarem el cul en les Corts Valencianes, que sí? Aquí davant de Cotino. Cotino, mira! Bé, això ho farem. Però, tingueu en compte que este Verihuevo estem gravant-lo després dels actes del 9 d'octubre. Ahir va ser el 9 d'octubre, celebració oficial, ahir tenim a la Rita en la foto. Segons el País, ja s'ho ha dit el País, Rita iba vestida de rojo bifíter. Què? Ja ho ha dit el País! I també vam veure les celebracions altra volta, 9 d'octubre, la senyora entrando a la catedral que dius, «Això per què? Què estem celebrant?» Pues don Carlos Osoro, el arzobispo de Valencia, otro que tal baila, defendió la entrada, això ho ha dit el Carlos Osoro, defendió la entrada de la señora en la catedral como metáfora del retorno de las tierras valencianas a la cristiandad. ¿Qué? Pues lo mateix, en fem un altre aquí, ¿qué? Va dir, bueno, ya sí, eso después, al cabo de los años, a los moros ya les cortamos los huevos y los echamos del puerto de Denia, Bueno, continuarem parlant de la història del País Valencià. Però, senyores i senyors, avui podríem parlar de moltes coses. Tenim una cosa especial, Podríem parlar dels terratrèmols, de la planta Castor, del trencament de la terra, ja parlarem d'això, del subsuelo català. Igual fem una sèrie, també. També podríem parlar de l'evolució del juí a don Carlos Fabra, o que ara resulta que el soci, el Vilar, ha dit, no, es que esto eran las mujeres, es que somos víctimas de la ambición de las mujeres. Aneu pensant, no? Bueno, també podríem parlar de moltes coses, podríem parlar de Sánchez Camacho, la catalana, el mandril, m'han conocido com el mandril. Sánchez Camacho, tots se li han tirat en contra per una proposta, això ja ho analitzarem, el tema català. També podríem parlar de la nova etapa de Canal 9, perquè ara Canal 9 li ha rentat la cara, han posat un nou logotipo, però casualment nosaltres fa uns dies vam estar en la presentació d'un llibre, un llibre que es diu Adeu, Radiotelevisió Valenciana. Ahí ho teniu, Octavi. Posa el vídeo. Aquesta excelente regulació ha sigut per privatitzar la ràdio i la televisió pública valenciana. Cal que la societat siga conscient d'això, perquè l'any 2002 Eduardo Zaplana ja va intentar privatitzar la ràdio i la televisió i gràcies a la mobilització dels treballadors, dels sindicats, gràcies als recursos que l'oposició va interposar davant la justícia, els tribunals ho van parar. Ara tienen la coartada de la crisi econòmica i ara han aconseguit privatitzar-la. És un honor per a mi presentar... Perquè després de més de 2 anys de tortura psicològica, el volum que avui presentem era necessari. Això és el llibre Adeu, Radiotelevisió Valenciana, crònica del penúltim fracàs de la societat valenciana. El motiu és recolzar una televisió pública de qualitat, per l'amor de Déu, pagant lo que siga. Jo li diria al públic, això és una cosa que jo feia perquè, clar, Canal 9 ja mos pareixia tan demencial, que jo li diria al públic això, xica, anem a Burjassar i ho rebentem. Els catalans volen quedar-se amb la nostra paella, la paella valenciana, valenciana! Paella, què van a fer-la? En mongetes? Això, en Madrid. Està bé. Però a Barcelona, mai!
que mai m'ocultaran els catalans és Alisa Balbelà. Però avui vos hem preparat una cosa especial i és al voltant d'un tema que ens ha tocat molt els collons. Així ho teniu, Així teniu, mireu, si tenim la foto d'Anna Mato. Anna Mato! Anna Mato diu que enfermos de cáncer, leucemia o hepatitis crónica pagarán el 10% de su medicación hospitalaria. Caca! També tenim el dia següent que va posar Cabanela, que és el metge del rei, renuncia a cobrar per operar al rei. Al rei li ho fan de baix! Al rei li ho fan de baix! Així que, ahí ho teniu. Vos oferim un homenatge de la companyia Por de Plom a una sèrie que mos agrada molt. Ahí la teniu. La puta mare que ho ha parit a tot! Me cague en Déu! Pensa. Em diuen Josep Luis Blanco. Viig al carrer del Mercat 137 a Ribarroja del Túria, 46-120. A la policia. No estic admitint cap crim. Ara vull parlar-li a la meva família. Vicentico, eres la cosa que més vull en este món. Héctor Idis, sou el cigroneig del meu putxero. Us porto així, al cor. Escoltareu moltes coses en els propers dies de mi, coses molt lletges, no feu cas. Ni puto caso. Tot això ho faig per vosaltres. Vicentico, no t'ho havia dit, però m'han detectat un càncer. Una metastasis d'eixa que s'ha escampat per tot arreu. Em queden 2 mesos de vida. Però això no és el pitjor. El pitjor és que estos fills de putes volen que pagui el 10% del tractament. I no solament jo, sinó tots els malalts de leucèmia, hepatitis i tot això. I al rei va i l'operen de baix. Això no pot ser. No puc més. Vaig a rebentar-ho tot. Adéu.